L'entrevista de Biblioficcions aquest cop ens la concedeix una poeta de versos curts i intensos i paraules precises, però que no té por dels sonets ni dels diccionaris. És dinamitzadora cultural i col·labora amb moltes activitats culturals relacionades amb la literatura i la poesia. Demanam a Llucia Pellicer que li aporta la lectura. La lectura és una mena de fuita, alhora que també és una mena d'exercici d'introspecció. Jo penso que les paraules d'alguna manera fan màgia dins un i et transporten i et fan sentir emocions, et tornen curiós, et fan riure, et fan plorar. És a dir, que diguem-ne que el llibre, un llibre és un artefacte molt poderós en aquest sentit, perquè el que fa d'alguna manera la lectura és moure i remoure de moltes maneres diferents. Quan vaig començar així una miqueta a jugar amb les paraules, la motivació d'escriure era una miqueta entendre, en aquest període, una miqueta de canvis físics i mentals, entendre què és que me passava. Era una mena de traduir en paraules, de manera molt bàsica, què és que em passava. Quan ja has bitxet de la paraula te pica i vols continuar, l'escriptura esdevé d'alguna manera terapèutica, quasi, una manera d'autoconeixement de banda de sempre un plaer. El que voldria portar és, bàsicament, copsar, sorprendre. És a dir, que el lector, a partir d'allò que jo expressi a un paràgraf o a un vers, es qüestioni coses, se li creï una mena d'espurneta per dir «Ep, atura un moment, què vol dir això?». A vegades me diuen que peco una miqueta de ser una mica críptica a l'hora d'escriure, però bueno, la meva intenció és aquesta, és plas, fer un flash que sorprengui, pam, que talsi. Dins aquest jeroglífic que diuen que és la meva escriptura, realment no... Els temes que tract són temes molt universals, és a dir, el temps, l'amor, el desamor, el desenvolupament a mesura que creix de les coses que te passen. És a dir, que realment de lo que ratlles quan t'escrius és de la teva pròpia vida. Potser hi fiques altres temes, altres anècdotes, altres petites experiències, sense escriure una cosa subjectiva com és, realment de lo que xerres és de sa vida. Jo diria que la biblioteca és un espai molt versàtil, avui en dia més que mai, polièdric, que té funcions molt diferents, és a dir, pot ser des d'un centre, un lloc de trobada, pot ser un recer, aquí on et trobes segur, a través de la lectura, pot ser també un gran transmissor de cultura, una cosa que és, bueno, penso que és bàsica en els temps que corren. Realment, jo diria que la biblioteca és com una mena de gran constel·lació i els lectors, si em permeteu el símil, són els argonautes, no? Que cercam prestatge per prestatge aquella petita estrella, no? que ens il·lumini durant la lectura. El Carreró dels Miracles, de l'escriptor egipci Naguib Mahfouz, que de fet va ser el primer escriptor àrab que va obtenir el Premi Nobel de Literatura l'any 1988. És un llibre coral, és a dir, de fet està ambientat amb el carreró de Mirac, el Cairo. A partir d'aquests personatges es va teixint una mena de gran estora, no? I el que fa és confrontar molt la resistència de les maneres, diguem-ne, antigues de fer front a la modernitat. A la modernitat perquè, bé, això està ambientat en els anys 40, Segona Guerra Mundial, els britànics són a Egipte, i introdueixen altres maneres de fer, diguem-ne, més modernes, que costen d'entendre en els àrabs. També, vull dir, aborda temes difícils, com la prostitució, com la homosexualitat. La visió col·lectiva l'aconsegueixes a través de veure personatge per personatge i la seva realitat. Va. Llucia Pellicer surt de la constel·lació del coneixement, que per ella és la biblioteca, pendent del moviment de l'univers que l'envolta. Qui sap, pot ser, mirant en un punt concret, es col·lapsin les opcions i en la bruna immensitat esclatarà un estel, porpra, igni,
i inspirador d'un nou poema.